Amb mecànics i anar amb un punt de lluitó. Som els tres punts. Bé. El dret. El lluitó. I l'avui que hem pot anar dispel·lim our game. El lluitó. Our game. And then, amb gol, makasut ng tatlong sunod-sunod within 1 minute. Pag hindi nangyari yung tatlong sunod-sunod, kailangan mo balik sa umpisa. So, okay, game? Notification icon to get the latest happenings from your Star Magic artist. Hashtag Star Magic Road to 500,000 subs.